La regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Benicarló ha presentat la temporada teatral tardor-hivern, de la qual es podrà gaudir a la localitat en els pròxims mesos. Així, aquest mateix dissabte, a 2:15 de la nit i a l'Auditori Municipal, la companyia Bauadins Teatre representarà Convocatòria de càsting, mentre divendres 7 de novembre Factoria Los Sánchez acostarà a Benicarló el seu espectacle teatral El Candidato i divendres 21 de novembre Accident Polipoètics arribaran a Benicarló amb Fe, Esperanza i Cha-Cha-Cha. I a dissabte 20 de desembre es podrà presenciar el plat fort, Paganini, d'Ilana Teatre. Destacar la obra del 20 de desembre, Paganini, que és una obra de la companyia Iliana. Iliana, torno a recordar que és la companyia que va vindre amb Star Trek, que era un homenatge a les obres, a les pel·lícules de ciència-ficció, que va deixar molt bon sabor de boca, no sé si recordeu, que va estar molt divertida. És, a més, per a fer més referències, és la companyia que està fent ara els anuncis d'una asseguradora de cotxes, que surten tres ahí en plan el tricicle, perquè són gent que ho fa tot sense paraules. En aquest cas han fet un espectacle molt especial perquè surt el mestre Ara Malikian. Ara Malikian és un virtuós del violí i en esta obra de teatre, amb 4 músics més, que són músics excepcionals, fan el gamberro i s'ho passen superdivertit. D'altra banda, les regidories de Cultura i Comerç han indicat que continuarà duent-se a terme la campanya Muda't que anem al teatre amb el sorteig d'entrades entre els clients dels comerços de Benicarló. Des de les regidories de Comerç i de Cultura hem considerat convenient donar continuïtat a la campanya Muda't que anem al teatre, ja que en l'anterior i primera edició el resultat va ser extraordinàriament positiu, ja que es va potenciar a les empreses del sector comercial, com també es va promocionar, difondre i potenciar les activitats culturals programades des de l'Ajuntament de Benicarló. Aquest divendres ja s'ha celebrat el primer sorteig.